Mor el polític i historiador local Jaume Canyameres als 85 anys. També economista i assessor, Canyameres va estar vinculat a moltes entitats de Terrassa. La seva tasca el va fer mereixedor de la Creu de Sant Jordi i també de la Medalla de la Ciutat. Bona nit, ahir vam conèixer aquesta trista notícia de la mort d'una de les figures culturals i socials més importants que ha tingut la ciutat en els últims anys. De seguida repassarem la seva trajectòria. En aquest sumari també destaquem el retrobament del Terrassa Futbol Club amb la victòria. Va ser ahir al migdia a l'Olímpic i gràcies a un gol de David López al temps de descompte. Un monstre amb bé a veure, dirigida per Juan Antonio Bayona i rodada al Parc Audiovisual, és la gran triomfadora de la nit dels Premis Gaudí. La propera pell, d'Isaac i la Cuesta i Isaac Campo, s'emporta el premi a millor pel·lícula en parla catalana. Aquest diumenge ens ha deixat a l'edat de 85 anys Jaume Canyameres, Creu de Sant Jordi i també Medalla d'Honor de Terrassa. També va ser regidor de l'Ajuntament en dues ocasions. L'enterrament serà demà dimarts a les 11 del matí a la catedral. Aquesta nit a les 9 i també a les 11 Canal Terrassa emetrà un programa de la Ciutat a Fons de l'octubre del 2012 en què es va entrevistar Jaume Canyameres. Terrassa perd un referent polític, cultural i divulgador de la història local. Jaume Canyameres ha mort aquest diumenge als 85 anys. La seva trajectòria el va fer mereixedor de la Creu de Sant Jordi l'any 2009 i de la Medalla de la Ciutat 3 anys després. Economista i assessor, Canyameres va estar molt vinculat a entitats com Amics de les Arts, el Centre Excursionista, Òmnium Cultural, el Centre Social Catòlic i el Grup Filatèlic, Numismàtic i de Col·leccionisme, entre d'altres. Va ser un dels impulsors de la Fundació Torre del Palau i de la ja desapareguda llibreria Àmfora, la primera de Terrassa, en vendre llibres en català durant la dictadura. Però segurament l'episodi amb més repercussió per la ciutat és la seva implicació per la tornada a Catalunya dels poetes Agustí Bartra i Anna Murià, exiliats a Mèxic fins al punt que es van acabar instal·lant a Terrassa. Jaume Canyameres va ser regidor durant 2 mandats, de 1979 a 1983, i representant de la UCD de Suárez va ser el titular d'economia del primer Ajuntament Democràtic. El 1995 l'alcalde Manuel Royes el convencia per formar part com a independent de la candidatura socialista, ocupant la cartera d'Hisenda i Comunicació. Canyameres patia Alzheimer des de feia uns anys, però mantenia la conversa quan se'l veia pel carrer. L'estiu passat va ser preguntat per Canal Terrassa sobre els 30 anys de la televisió local. Jo sóc un ciutadà terrassenc de veritat, em sento molt vinculat a la ciutat per moltes raons, perquè he viscut tota... Tu comences a tenir una certa edat i tens moltes experiències, no? I després et sents molt vital de la ciutat, no? I per tant, per mi, és molt important i és de les coses que no deixo de mirar mai. Al llarg de la seva vida, Jaume Canyameres va recopilar 3.000 llibres i documents de la Guerra Civil, l'exili i la transició, un fons bibliogràfic que va donar al Memorial Democràtic. El 2012, i després d'escriure un llibre sobre les col·lectivitzacions d'empreses a Terrassa, va cedir-ne els documents a l'Arxiu Històric Comarcal juntament amb altre material de la història local. Un cop coneguda la seva mort, s'han succeït les mostres de condol, entre d'elles les de l'alcalde Jordi Ballart. Com saben, l'Arxiu Tovella publica cada any un llibre que resumeix el més destacat que ha passat a Terrassa en els últims 12 mesos. Divendres va presentar l'anuari del 2016 i la Colla dels Minyons a Terrassa és la protagonista de la portada. La visita de la Colla Castellera dels Minyons a Singapur. Aquesta és la portada de l'anuari de l'Arxiu Tovella a Terrassa 2016 amb un resum de les notícies i, sobretot, fotografies més destacades de l'últim any. Aquest any, la presentació de l'anuari número 39 ha anat acompanyada d'una exposició de 12 fotografies, una per cada mes de l'any. Aquest divendres, com és habitual, l'últim del mes de gener s'ha presentat a la seu de la placeta Saragossa el principal recull d'imatges i notícies de la ciutat dels darrers 12 mesos. En total, més de 400 fotografies fetes per Montse Saludes i més de 2.000 notícies que per segon any ha recopilat Ricard Domènech. Minyons, per representar Catalunya i Terrassa al món, doncs ha estat la portada. Clar, com que van anar a Singapur, jo a Singapur no em va pagar ningú el viatge i per tant no hi vaig anar. I l'ha fet una foto molt maca del Josep Puente, que bueno, ha representat molt bé el que és l'alegria de... Ja es veu la ciutat, es veu... Mira,
l'alegria d'estar per allà, no? És Minyons. És una mica difícil dir quina és la notícia. O sigui, l'any passat potser ho vaig tenir més fàcil, perquè era el tren. Però aquest any m'ha fet patir una mica perquè tenim, per exemple, la medalla de Josep Maria Farràs, tot el problema que hi ha hagut amb l'aigua, tot el debat ciutadà que porta al voltant. Clar, són moltes coses. Moltes coses, clar. No podria dir, és aquesta, no podria, no puc. L'encara president del patronat de la Fundació Tubella, Ramon Palau, ha explicat les darreres donacions de fons fotogràfics que s'han fet a l'arxiu. I tot coincidint amb el canvi de presidència de l'entitat, ara a càrrec de l'advocada Isabel Marquès, que s'ha estrenat amb l'acte més important de la Fundació. A l'acte també hi ha participat el conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, que junt amb el regidor de Cultura, Jordi Flores, han destacat que l'anuari ajuda a entendre la ciutat i a recuperar la memòria col·lectiva. Casa nostra és casa vostra és una campanya a favor que l'Estat obri les fronteres als refugiats que fugen de la guerra de Síria. Divendres es va presentar a Terrassa, al Teatre Alegria. Des de l'organització es va recordar que a Catalunya han arribat 100 persones d'un compromís del Parlament de 4.500. El Teatre Alegria s'ha omplert del tot per seguir la presentació de Casa Nostra, Casa Vostra al Vallès Occidental. La campanya en favor de l'arribada a l'Estat dels refugiats i refugiades segueix en ruta per Catalunya. L'objectiu, recordar que moltes d'aquestes persones segueixen atrapades als camps militaritzats i a les fronteres de l'Europa de l'Est. L'acte ha estat organitzat per Obrim Fronteres Terrassa, una entitat creada fa ben poques setmanes a la ciutat. Els meus ulls que arrelen en el vent, que arrenca les fulles, que cobreixen la bala que travessa l'ombra del meu amor, sense casa. Amb una desena d'actuacions de música i poesia i amb els parlaments, el missatge llançat a les institucions, també a les administracions locals, ha estat clar. Per començar, les administracions locals poden preparar el terreny, que em consta que molts ajuntaments ja ho estan fent, però també poden millorar les condicions de vida de moltes persones migrants que ja estan aquí i no necessàriament fa una setmana o dos, potser fa 10 o 15 anys, i que encara no tenen els mateixos drets que una persona, per exemple, que hagi nascut aquí. I per tant, en això, el món local, igual que la Generalitat, té moltíssim a dir. I no cal esperar que aquesta gent arribi d'altres països. L'acte ha volgut fer un clam a la participació en la manifestació convocada pel 18 de febrer a Barcelona. Els ponents han recordat que els partits polítics no han fet cap proposta sobre els refugiats en les últimes cites electorals. Fer pressió política de nosaltres podem votar, podem decidir qui ens representa a mesura del que podem, no? Però llavors jo crec que també està tota la incidència política que puguem fer, tota la pressió dels partits perquè donin resposta al que està passant i tot això. A Catalunya ara mateix han arribat 100 persones del compromís del Parlament, que són 4.500 persones. L'Estat espanyol es va comprometre a portar 17.000, va baixar la xifra a 10.000, no n'hi ha ni 1.000 persones en tot l'Estat espanyol. És una vergonya. La xifra que ells es van comprometre ja és una vergonya, perquè si posem 10.000 persones, per exemple, al camp del Barça, ens n'adonarem de lo ridícula que és aquesta xifra. Però clar, això el que ens diu també és que hi ha una falta de voluntat política gegant, perquè quan un estat com el de Canadà pot portar a 35.000 persones en un any, que està a l'altra banda del món, com és que aquí encara no hi són? Falta de voluntat política. Obrim Fronteres Terrassa, l'Assemblea Nacional i Casa Nostra, Casa Vostra desplegaran el dissabte 4 i el diumenge 5 de febrer diversos punts al centre de la ciutat perquè els ciutadans de Terrassa puguin signar el manifest Volem acollir. Moltes gràcies. Cada 30 de gener es commemora a diverses escoles la mort de Mahatma Gandhi amb el Dia de la No Violència i la Pau. Nosaltres hem anat aquest migdia a l'Escola Sagrat Cor i hem vist com els alumnes de totes les etapes educatives han treballat aquest tema durant dues setmanes. 1.325 nens i nenes alumnes de l'Escola Sagrat Cor han commemorat aquest dilluns al migdia el Dia Escolar de la No Violència i la Pau, conegut també pel seu acrònim DENIP. Totes les etapes educatives des de P3 a segon de batxillerat han treballat el tema durant més de dues setmanes de forma transversal i ocupant totes les assignatures. Així, segons el nivell, cada classe ha fet un mural sobre diferents aspectes. Els maltractaments, els nens soldats, el racisme o l'homofòbia, per exemple. Després, cada mural s'ha convertit en una part de la paraula pau que han escrit en lletres gegants al pati del centre. És el primer any que fem un acte tots junts, que és el que realment ens feia il·lusió, reunir-nos totes les etapes per col·laborar i cooperar en un dia tan significatiu com avui.
però nosaltres sempre ens hem unit al DENIP. El que passa és que al ser tres edificis diferents, tres etapes diferents, sempre ho fèiem doncs, amb l'etapa que ens tocava. Al llarg de tot l'any, l'escola té com a valor la pau, entre d'altres, la solidaritat, la tolerància, el respecte. El 30 de gener es commemora a totes les escoles el Dia de la Pau, perquè és l'aniversari de la mort de Mahatma Gandhi. Es propugna una educació permanent en favor de la concòrdia i per la tolerància, la solidaritat i el respecte als drets humans. L'alumnat i professors del centre han cantat We are the world, som el món, com a cloenda de l'activitat. Parlem de política. L'alcaldessa de Rubí, Anna Maria Martínez, ja és oficialment la primera secretària del PSC Vallès Oest. Ha estat escollida per unanimitat i substitueix en el càrrec, d'aquesta manera, el tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Terrassa, Amadeu Aguado. Martínez situa com a prioritat recuperar els espais perduts en els últims anys. En nom de tota la federació. Anna Maria. L'alcaldessa de Rubí, Anna Maria Martínez, és la nova primera secretària de la Federació del Vallès Oest del Partit dels Socialistes. Martínez ha estat escollida per unanimitat pels 97 delegats i delegades de la federació en el 5è Congrés Ordinari del PSC Vallès Oest. Substitueix, després de 5 anys en el càrrec, el terrassenc Amadeu Aguado, que a partir d'ara continuarà l'executiva com a president de la federació. Martínez situa com a prioritat recuperar els espais perduts en els últims anys. El món del treball i les relacions sindicals també per nosaltres són importants perquè d'alguna manera són essència del nostre partit. I aquí és cert que per diferents raons ens hem descuidat i creiem que són objectius prioritaris. Més enllà d'això és continuar amb aquest treball de cohesió amb les agrupacions i, evidentment, reforçar projectes polítics en els diferents municipis. Veig una executiva amb moltes ganes, una executiva doncs, molt renovada, que comença des d'una estabilitat, això és molt important. Avui s'ha aprovat tot per unanimitat gairebé, això feia temps que no ens passava, tant l'informe de gestió de la darrera executiva com la confiança en la nova, no? Es parteix amb molt bona estabilitat i amb moltes ganes, i això és molt bo. El primer secretari del PSC, Miquel Iceta, també ha assistit al congrés celebrat al Casal de Cultura de Vacarisses. Som conscients que a vegades els socialistes tenim una imatge de gent molt d'establishment, no? A vegades de molt d'ordre. És veritat que nosaltres donem estabilitat, a diferència d'altres, també vull dir. Però, en fi, nosaltres volem donar estabilitat precisament per seguir impulsant canvis. Iceta ha posat l'exemple de Terrassa i la remunicipalització de l'aigua com a un dels canvis que volen seguir promovent com a partit. A l'executiva del Vallès Oest també hi serà la regidora d'Ullastrell, Mercè Rodó, com a adjunta a la primera secretaria, o el terrassenc Xavier Cardona com a secretari d'organització. Informació ara de mobilitat. Fins aquest dimarts no es pot circular el pont d'accés al camí de Can Gontera sobre la ronda de Ponent, al barri de Can Boada. El motiu del tall de trànsit està motivat per les obres de millora de l'accessibilitat a la vorera sud del pont de Can Gontera. Les obres van començar el passat dissabte i tenen una durada de 4 dies. Durant tot aquest temps, els vehicles que vulguin circular per la zona han d'utilitzar itineraris alternatius. Així, els que es vagin cap a la zona de Can Gontera han de passar pel passeig 22 de juliol fins a la Rambla d'Egre per girar a l'esquerra cap a l'avinguda de Josep Tarradellas. En aquest sentit, o en sentit contrari, volíem dir, els vehicles que vinguin de Can Gontera hauran de girar on hi ha el camp de futbol de Can Boada fins poder agafar la ronda de Ponent. I aquest matí s'ha fet entrega de l'obsequi que sortejava el RAC entre tots els donants que la setmana passada van participar a la quarta edició de la Marató de Sang 2.0. El guanyador ha estat Joan Valls, que s'ha emportat un Smartbox per a dues persones. Habitual donant ha estat una de les 500 que van passar pel banc de sang situat a les instal·lacions de Mutua Terrassa durant la Marató. En el conjunt de Catalunya es van assolir gairebé les 10.000 aportacions, xifra que s'ha considerat un èxit per als organitzadors. La Marató de Donants de Sang 2.0, amb especial incidència a les xarxes socials, se celebra just després de les festes de Nadal, unes dates en què les donacions es van reduir fins a un 25%. Jo crec que és això, que és conscienciació. Sí, exacte, no. Però no ho hem de conscienciar. Jo de jove... Música.
El Terrassa Futbol Club es va retrobar ahir amb la victòria i ho va fer de manera, podríem dir, agònica. Joan, bona nit. Bona nit, Marc. I ho va fer gràcies a un David López, que podríem dir també que es va disfressar una mica de Sergio Ramos, no? Sí, o de Gerard Piqué, si no vas posar aquest exemple, és a dir, defensa central que acaba rematant... Ho dic pel minut 93. Sí, això sí, seria més un Sergio Ramos. Sí. També va marcar, durant el partit, ara ho veurem, però li van anul·lar el gol finalment. Però sí que és veritat que el Terrassa es va retrobar amb aquesta victòria després d'una miqueta d'una imatge una miqueta decebedora del partit contra el Sant Andreu. Com dèiem, el Terrassa torna a pressionar els equips capdavanters de la Lliga. La victòria d'ahir, això sí, agònica contra el Granollers, situa de nou l'equip d'Agustín Vaques a només 2 punts de la quarta posició. En un partit que els agrencs podien haver aconseguit un resultat d'escàndol, com dèiem, un gol de David López en el temps afegit va evitar que volessin 2 punts de l'Olímpic. El Terrassa Futbol Club s'ha tornat a col·locar a 2 punts del play-off d'ascens, després de l'agònica victòria d'aquest diumenge per 2-1 contra el Granollers. Un gol de David López en temps afegit ha acabat donant el triomf als d'Agustín Vaques, que continuen pressionant el grup capdavanter. El Terrassa ha tornat a demostrar la falta d'efectivitat de cara a porteria en un partit que ha controlat en tot moment i que s'hauria d'haver resolt molt abans. En el primer temps, el Granollers no s'ha apropat a l'àrea local, mentre que Raúl Torres, Nils i Joan Grassa podien haver inaugurat el marcador per als agarencs. En el segon temps ha continuat el domini d'un Terrassa que ha fet l'1-0 a quart d'hora de la represa. Una bona acció de Belillas acaba en penal per mans d'un defensor del Granollers, invalidant l'àrbitre la jugada que havia acabat amb la pilota al fons de la porteria per mediació de David López. La pena màxima l'ha transformat Raúl Torres. Grassa ha pogut fer el 2-0, però no ha sabut superar Víctor. Vaques ha fet debutar les dues noves incorporacions, Pol Ballesteros i Eder González, en un final de partit elèctric. Amantini salva primer el gol de l'empat sota la mateixa línia de gol. En el minut 87, Cristian equilibraria el partit en un llançament de córner que s'ha empassat Ortega. Quan semblava que es repartirien els punts, una acció d'estratègia ha acabat amb Amantini assistint de cap al segon pal i David López fent el gol de la victòria en el minut 93. Yo creo que bueno, era un partido para haber ganado con claridad, con contundencia y no haber tenido que sufrir hasta el final. Es importante ganar al final, independientemente de cómo lo hagas, de cuándo lo hagas, lo importante son los 3 puntos que nos hacen seguir estando en esa posición pues al alcance de los equipos que tenemos arriba. El Terrassa, 5è amb 37 punts, és ara a 2 del quart, l'Escó, que ha perdut el camp del Júpiter. Diumenge toca visitar el Palamós. I amb Waterpolo, nou títol de la Copa del Rei per l'Atlètica Barceloneta després de la decebedora actuació del Terrassa eliminat als quarts de final divendres. La setmana vinent és el torn de la Copa de la Reina que es fa precisament a l'àrea olímpica. De moment, fins que no arribi aquesta competició, l'equip femení del Club Natació Terrassa ha tancat la primera volta de la Lliga amb una derrota. Va ser a la piscina del Mediterrani. El Club Natació Terrassa acaba la primera volta 6è a la classificació i a 5 punts dels llocs que donen opció a disputar el play-off pel títol. La quarta posició la marca precisament el Club Esportiu Mediterrani, que s'ha desfet de les agarenques aquest dissabte per 11-8 a la piscina Josep Vallès. I això que les de Xavi Pérez han sortit endollades, manant en el marcador i portant el Mediterrani a remolc. Al final del primer quart, l'avantatge era pel Terrassa, 2-4. Al segon quart, la diferència ha arribat fins als 3 gols. A partir d'aquí, però, les locals han fet una bona pressió, han aprofitat els contraatacs i el Terrassa veia com les expulsions condicionaven les possibilitats de canvis. El partit ha entrat en un frec a frec al marcador. La igualtat s'ha desfet al darrer quart. Les de Xavi Pérez s'han quedat clavades als 7 gols i un parcial del Mediterrani de 4-0 sentenciava el partit. Ha costat molt mantenir la intensitat del principi, molt content de com hem sortit, però una mica veníem amb la baixa de la Sierra, que juga molts minuts, i hem notat això, més la quantitat d'expulsions que hem rebut limitaven una mica els canvis, i crec que nosaltres hem anat de més a menys i el Mediterrani, en canvi, ha anat de menys a més. El pròxim compromís del Club Natació Terrassa serà la Copa de la Reina, que es disputarà el 10, 11 i 12 de febrer a les instal·lacions de l'àrea olímpica. Una competició en la que un any més el Sabadell tornarà a ser el favorit. I una altra Copa del Rei, també de la Reina, són les d'hoquei herba, que organitza el júnior del 17 al 19 de març. El passat dissabte es va fer el sorteig del quadre de les dues competicions. Destaquen 2 plats força a quarts de final, la Gara Club de Campo a la competició masculina
i el Júnior Egara a la femenina. Dissabte es va sortejar a les instal·lacions del Júnior de Sant Cugat la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei Herba, que es disputaran del 17 al 19 de març al Club Sant Cugatenc, amb motiu del seu centenari. Quatre equips egarencs entraven dins del bombo, Club Egara i Atlètic en categoria masculina i Egara i Club Deportiu Terrassa en femenina. En l'apartat masculí, Egara i l'Atlètic van pel mateix cantó del quadre i es podrien trobar en una hipotètica semifinal si els ratllats superen el Club de Campo als quarts de final i els grocs i negres fan el mateix amb el tenis de Santander. Bueno, estamos en el top del hockey español, o sea, cualquier rival que nos hubiéramos encontrado pues es difícil. Con el Club de Campo somos equipos que ya nos conocemos de hace tiempo y lo afrontamos con ilusión y esperanza, pero fácil desde luego no es. El Polo, vigent campió del torneig, es veurà les cares amb el Barcelona, mentre que els anfitrions ho faran contra el Complutense. A la Copa de la Reina, Egara i Club Deportiu Terrassa van per quadres diferents. Les del Pla del Bonaire tindran com a rival el Júnior als quarts de final, mentre que el conjunt de les Pedritges jugarà contra la Reial Societat. Va ser un partido muy divertido, un partido que podría ser bastante, pues, los dos equipos que se conocen mucho y frenado. Yo, la verdad, de momento no sé qué esperar, pero sé que para los dos conjuntos de las curvas va a ser muy divertido. Valoro positivo, vull dir, ens hem pogut estalviar de jugar contra algun dels caps de sèrie, que eren els rivals a evitar, i posteriorment, mira, hem acabat amb el grup amb la Real i amb el Club D i amb el Valdeluz, crec que és un grup difícil, però bueno, tots els partits s'han de jugar, per tant, a un partit hi ha molta feina a fer. Polo, Jolaseta i el derbi madrileny entre el Complutense i el Club de Campo són els altres dos aparellaments de quarts de final. L'elit de l'esgrima torna a Terrassa. El pavelló de Can Llofresa acull aquest cap de setmana dues competicions d'àmbit internacional. Dissabte se celebra una prova de la Copa del Món Satèl·lit en la modalitat floret masculí absolut. Diumenge serà el torn de l'Open Internacional Terrassa 2017. S'esperen un centenar de tiradors procedents de diferents països de tot el món. Un centenar dels millors esgrimistes del món es donaran cita aquest proper cap de setmana al pavelló de Can Jofresa. El Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa, conjuntament amb la Federació Espanyola i Catalana d'Esgrima, organitzen dissabte una prova de la Copa del Món Satèl·lit en la modalitat de floret masculí absolut. Aquesta competició aglutina un conjunt de proves internacionals paral·leles a la Copa del Món A. A diferència dels últims anys, la ciutat no acollirà la prestigiosa prova del circuit masculí en la categoria júnior, però els organitzadors creuen que el nivell dels participants serà molt alt. La categoria júnior, al ser una prova oficial de la Copa del Món Júnior, els equips nacionals venen com a tal equip nacional, llavors ja porten la seva selecció. Les competicions satèl·lits, la participació és lliure de tota la gent que té llicència internacional, però ja no ve en forma de seleccions. Llavors, això fa que, sent una categoria més forta com és l'absoluta, al no venir equips nacionals, doncs els participants que vinguin és molt variable. Hi ha gent que ve a buscar punts de primeríssim nivell o aconsegueixes, que també és un dels objectius amb el temps, tenir una participació molt alta perquè la teva prova és atractiva i el número de participants no està limitat. Jo avui estic molt contenta perquè amb les dades a les mans i com ha explicat el Miquel, la competició lluirà perquè els participants són nombrosos, de molts països i de bon nivell. Això també vol dir que d'alguna manera no som tan desconeguts, o sigui, la ciutat i la competició es va consolidant. El madrileny Carlos Llevadó i l'italià nacionalitzat turc Martino Minuto són els màxims favorits a la victòria d'un campionat que reunirà esgrimistes procedents de diferents països d'Europa, Àsia, Àfrica i Sud-amèrica. Per complementar l'esforç organitzatiu, diumenge tindrà lloc l'Open Internacional Terrassa 2017, que es divideix en dues proves, floret masculí i femení absolut, puntuables per al rànquing nacional espanyol i també per al circuit europeu sub-23. El Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa fa una crida a la ciutadania perquè conegui de més a prop aquest esport. Durant la presentació es va fer una petita exhibició d'aquesta modalitat a càrrec d'Helena Algueró, que ha estat campiona d'Espanya infantil, i de Bernat Moró, subcampió d'Espanya cadet per equips. Doncs això serà a partir de dissabte. Qui vulgui conèixer de més a prop aquesta disciplina, recordem, Marc, que l'esgrima té tres espases, el que és l'espasa, el floret i també el sabre. Vull dir que cadascú té, però
en Floret venen, podem dir, de lo millor que hi ha a nivell internacional, el podrem veure a Terrassa. I serem per gravar-ho i per ensenyar-ho. Evidentment, evidentment. Molt bé, gràcies, Joan. Ens retrobem divendres, com sempre, amb la prèvia del cap de setmana esportiu. Sí, i atenció, perquè potser demà hem d'informar de més bases al Terrassa. Ho veurem. Gràcies, Joan. S'acaba el Mercato. Adéu. Molt bé. Ahir es van entregar els Premis Gaudí del cinema català. La gran triomfadora de la gala va ser Un monstre em ve a veure, de Juan Antonio Bayona, que es va endur 8 de les 11 categories a les que estava nominat. Part d'aquesta pel·lícula, com saben, es va rodar al Parc Audiovisual d'aquí a Terrassa. Per cert, que l'alcalde Jordi Ballart ha felicitat en un comunicat tots els premiats amb rodatges vinculats a la ciutat. La gran producció de Juan Antonio Bayona, Un monstre em ve a veure, rodada en part al Parc Audiovisual de Catalunya a Terrassa, ha estat la gran triomfadora de la 9a gala dels Premis Gaudí. Ho ha fet de la mà de La propera pell, l'altra gran vencedora del certamen, i també amb localitzacions locals. A Torrebonica, Ebre, del Bressol a la Batalla, ha estat distingida com a millor pel·lícula per a televisió. A Monster Calls s'ha alçat com la gran guanyadora de la nit després de recollir 8 dels 11 guardons als que optava. Pel·lícula en llengua no catalana, direcció, direcció de producció i també artística, muntatge, fotografia, so i efectes visuals. Jo sóc aquí gràcies al públic, gràcies a vosaltres, als espectadors i al públic, gràcies a l'equip. És meravellós treballar aquí, a fora, on sigui, amb l'equip amb el que treballo. Sou el millor i jo sóc aquí també per vosaltres. Per la seva banda, La propera pell, dirigida per Isaki Lacuesta i Isa Campo, s'ha endut els Gaudí a millor pel·lícula catalana, guió i protagonista femenina per a Emma Suárez. Han estat 3 dels 14 premis als que estava nominada. La millor pel·lícula europea ha estat per la merescudament multipremiada El, de Paul Verhoeven. La més que solvent interpretació d'Eduard Fernández com a Francisco Paesa a l'excel·lent El hombre de las mil caras, d'Alberto Rodríguez, ha rebut la consideració dels acadèmics com a millor protagonista masculí. M'encanta tenir aquest Gaudí, el vull compartir i dedicar a la Greta, a la meva filla, com sempre, primera vegada nominada, que vagi a poc, és bo, ja veig el fum, a l'Esme, com sempre, i vull dedicar-li i donar gràcies a tots els membres de la pel·lícula. Alexandra Jiménez i Carrele Halde s'han endut les millors interpretacions secundàries per 100 metres. A més, Juanjo Jiménez ha recollit el Gaudí a millor curtmetratge per Time Code, nominat als Òscars després de rebre també la Palma d'Or a Canes. I Josep Maria Pou ha estat distingit amb el Gaudí d'Honor. No és fàcil ser actor avui en dia, perquè un actor no és actor si no té feina. S'acostuma a dir que n'hi ha prou amb tenir talent, no és veritat. S'ha de tenir talent i s'ha de tenir feina. Prop de 2.000 assistents han viscut en directe la 9a edició dels Premis Gaudí. El popular còmic i monologuista Berto Romero ha portat al Centre Cultural el seu espectacle Sigue con nosotros. La gira ha arribat aquest divendres a Terrassa amb els ingredients habituals de l'actor manresà, humor, música i ball, tot plegat, acompanyat d'històries personals per explicar els canvis que s'han produït al seu voltant durant els últims anys. Berto Romero ha ironitzat sobre la seva nova etapa com a pare responsable i còmic respectat que està aconseguint madurar. Estretament vinculat a la factoria de Buenafuente i El Terrat, Romero continua protagonitzant alguns dels espais més hilarants de la televisió i també de la ràdio. La ascensión fue rápida e imparable, y llegó un momento en el que si querías ser alguien en el mundo del espectáculo mundial, tenías que ser amigo de Berto. Pero toda esa vida de éxito y lujo... I aquests dies poden visitar a la Sala Montconill una exposició ben original. És de l'artista terrassenca Anna Taratiel, i permet al visitant jugar i crear les seves pròpies composicions, tot plegat amb el color com a principal protagonista. Ja es poden visitar a la Sala Montconill de Terrassa les permutacions d'Anna Taratiel. És el retorn de l'artista terrassenc a la seva ciutat, on des d'aquest cap de setmana exposa tota una obra que permet que els visitants la toquin amb les seves mans i la modifiquin al seu aire. L'exposició permet fins i tot gravar les composicions fetes pels participants i penjar-les a Instagram, tot plegat amb el color que caracteritza l'obra de Taratiel. Jo crec que això ve de tota la meva història en el món de l'art públic, del graffiti, és una línia molt de compartir, de sortir al carrer, de portar la gent, no? I també algo que m'he vist durant tot aquest any, que la gent, bueno, tot aquest temps, que la gent té com molta por de vegades de participar, de no, jo no hi entenc, jo no hi sé, no? Llavors, doncs, a mi m'agrada donar uns elements o unes eines molt bàsiques perquè la gent no tingui cap, no tingui excuses per no poder participar, no? En aquest tipus d'experiències. L'exposició no només recull els grans muntatges participatius, sinó que també ensenya petites composicions amb la geometria com a element comú.
Permutacions l'ha organitzada Terrassa Arts Visuals amb el comissari Àlex Brahim. El treball de l'Anna és la facilitat amb la qual arriba la gent, no? És un treball que celebra d'alguna manera l'esperit de la vida, no? Mitjançant geometria, de manera abstracta, però és un treball molt vital. I això, per exemple, es pot notar molt fàcilment de la manera en la qual els més petits els hi arriba, no? Un altre dels punts d'interacció és l'Autòmat, on un software dissenyat pel programador Adrià Navarro ordena i desordena fins a 18 peces per tal de crear diferents composicions. Ara mateix, la composició creada és aquesta, que canvia periòdicament al llarg de tots els dies de l'exposició. Home, el treball que presenta avui l'Anna Taratiel, que per nosaltres és una de les artistes amb més projecció internacional, terrassenca, doncs és un treball que ens encanta, no? Nosaltres ens considerem fans incondicionals de la Taratiel i la recolzarem amb ella com recolzarem també a tots els artistes locals d'art contemporani que hi ha a la ciutat. Artistes de Terrassa com Xavier González d'Ègara, Sergi Botella o Josep Vila i Capdevila. Tots ells i d'altres artistes nacionals i internacionals seran a l'exposició per anar modificant una de les grans composicions al seu gust. Fins al 2 d'abril es podran visitar les permutacions a la Sala Montconill. Nosaltres ho deixem aquí per avui. Recordin que poden seguir l'actualitat a través del terrassadigital.cat, les nostres xarxes socials i també la ràdio municipal. I recordin també que a les 9 i a les 11 de la nit emetem de forma especial un programa de la ciutat a fons per recordar la figura de Jaume Canyameres que ens ha deixat aquest diumenge. Bona nit.